Un total de 61 soldats, la majoria procedents del regiment de pontaners de Saragossa, però que han comptat amb el suport de membres de la comandància de Balears de l'exèrcit de terra i del regiment Palma 47, han fet feina des de primera hora del matí. Ahir es varen transportar els materials i avui s'ha procedit a la instal·lació del pont. Estaba en Palma, la tenemos depositada, tenemos una sección de zapadores en la unidad de cuartel general y en el regimiento Palma estaba depositada para una emergencia. L'estructura és un pont triple, bell i simple, i s'utilitzarà de manera provisional. De las solicitaciones que necesite ese puente, pues se monta de una configuración u otra para que pase, dependiendo de los vehículos o el personal o aquello que vaya a pasar por encima del puente. En este caso es un triple simple, como pueden ver por detrás, en un lateral tienen tres paneles, lo que da el triple, y por encima no hay ninguno. De manera molt organitzada s'ha col·locat tota l'estructura i de Balletxin de l'Hora Baixa han aconseguit unir els dos extrems. El consistori artanenc destaca el que suposarà pels residents. Jo sempre dic que tu no saps el que tens fins que ho perds. I nosaltres aquest pont evidentment sabíem que era un pont que era, però tot s'havia d'estat. Els alumnes de secundària sempre han de venir a escola aquí, a partir de tercera de primària. Els serveis sanitaris estan aquí, la policia està aquí, i tot està aquí. Per tant, nosaltres això ha suposat un gran emperò. Posteriorment, els soldats estan reforçant tota l'estructura per assegurar-la i avui vespre ho deixaran tot acabat. Demà els operaris del Consell procediran al seu asfaltament i s'espera que dimarts ja es pugui obrir el trànsit.